L'eficiència de la gestió de l'aigua a les ciutats és un dels reptes mediambientals dels propers anys. En aquesta empresa hi tenen un paper molt important la modernització dels comptadors. Els mecànics, els de tota la vida, es revisen cada 2 o 3 mesos. Els telecomptadors digitals, en canvi, poden mesurar la despesa d'aigua en temps real i això aporta molts beneficis. Són els que s'han explicat a la jornada que ha acollit l'Escola Industrial sobre els telecomptadors, organitzada per l'Observatori de l'Aigua de Terrassa. I això per què pot servir? Pues tan fàcil com que si t'has deixat la xeta oberta, tu pots veure que tens un consum anòmal estant a la botiga. Vas a casa i tanques. O t'ha entrat algú. O fins i tot podria ser que si tens consum zero i els teus pares viuen en una casa, no és normal. Els teus pares haurien de consumir aigua. És per tu una alarma de poder anar a tal. A part d'això, si tu tens el consum, podries fer un cert autocontrol i una regulació de no passar-te una facturació molt cara d'aigua si consumessis massa. Els telecomptadors, a banda de tenir una utilitat domèstica, també li pot servir a l'Ajuntament per regular el consum en episodis de sequera, que cada cop són més habituals, i fer la xarxa més eficient. Però de totes maneres, l'electrònica, si tu compres de forma abusiva, amb molta quantitat, el preu baixa radicalment. I per tant, pot ser una mica més car que un mecànic, però el que explicarem avui aquí dels seus beneficis és que avui parlem d'això, de beneficis i costos, i el rendiment d'un telecomptador. Els ajuntaments de Vic, Reus i Mataró ja han modernitzat els seus comptadors. El de Terrassa ha demanat un fons Next Generation per fer aquesta transició digital a la xarxa d'abastament i sanejament de l'aigua. El cost del projecte és de 12 milions d'euros i la subvenció podria cobrir-ne 8.